Som-hi amb la Meteo, últim pic de calor a Catalunya que es prepari que està a les portes d'una ratxa plujosa, amb tempestes i aiguats cada dia. Ara en parlem, abans però comencem la secció de la meteorologia d'aquest dimarts amb un temps que ha estat molt tranquil des de Tossa de Mar, amb alguns núvols decoratius que han estat inofensius, força xafogó i la mar que està també bastant tranquil·la en aquest paisatge estiuenc, que atenció, perquè tindrà ja els dies comptats. Ens anem a Barcelona amb aquests estratocúmuls que intentaven créixer verticalment. Fixeu-vos com ho intenten, però és com si tinguessin aquí un tap que no els deixa tirar més cap amunt. Encara no hi ha prou condicions d'inestabilitat atmosfèrica, això canviarà ben aviat. I fixeu-vos aquestes imatges precioses, espectaculars, de vista d'ocell, d'aquest avió que sobrevolava la comarca de la Selva i també de l'Alt Maresme, amb aquestes vistes fantàstiques, molt bona visibilitat, malgrat l'anticicló, que fa que no hi hagi tampoc molta contaminació. A continuació podem veure aquest mapa de pluges que ens indica com tindrem un desgavell meteorològic que anirà clarament de menys a més els pròxims dies. Fins dimecres, res de res. Dijous ja primeres ruixats de tempestes, també el divendres amb aiguats a moltes zones de Catalunya. Cap de setmana explosiu, amb tempestes que poden ser molt violentes, i mireu el desgavell meteorològic, la bogeria de ruixats, tempestes i un reguitzell de fenòmens meteorològics que poden ser extrems de cara a dilluns i dimarts de la setmana vinent per un altre canvi de temps que pot ser molt important. Pel que fa a les temperatures, doncs aquest dimecres tenim un repunt de la calor amb aquesta fuetada càlida que deixarà valors de fins a 24-25 graus a uns 1.500 metres, però després ja, a partir de dijous, es comença a desdibuixar, les calorades marxen cap al Mediterrani oriental, a Itàlia, Grècia, i en canvi aquí a Catalunya aniran arribant masses d'aire força més fresquetes. De fet, tenim fins a 12 graus a uns 1.500 metres, que ja ens ensenya aquesta baixada de les temperatures i que, per tant, tot plegat escenificarà una suavització de l'ambient i un alleujament tèrmic que ens donarà un respir. De moment, aquest dimecres encara tenim moltes aletes per calor a Catalunya. Veiem aquest mapa elaborat per al Servei Meteorològic de Catalunya. Calor forta, sobretot a les comarques de Barcelona, de Tarragona i de Ponent. A Ponent i Barcelona, màximes que poden enfilar-se fins als 35-40 graus, fins i tot una mica per sobre al Pla de Lleida. A la costa de Tarragona i de Barcelona, calor nocturna per aquestes mínimes que tornaran a ser tòrrides quan no baixen dels 25 graus. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per dimecres, que ens anuncia un dia relativament tranquil. De fet, serà dels més plàcids de tota la setmana. Fins al migdia, sol, clarianes, alguns núvols decoratius de pas que no portaran cap pluja. Després, a partir del migdia i tarda, podran créixer els clàssics nuvolots de tarda al terç nord de Catalunya, sobretot Pirineu, Prepirineu i algunes àrees de muntanya, però s'esperen poques tempestes, potser només algun ruixat localitzat en algunes zones del nord-est del territori, cap a Ripollès, al Berguedà o també la Serra del Cadí. El vent serà moderat del sud o del sud-oest, en algunes zones pot bufar vent rescalfat que farà enfilar les temperatures, també cap a la zona de l'Empordà amb aquest vent del sud o del sud-est, una mica més de component marítim, i la temperatura que pujarà moderadament un parell o 3 de graus. Tocarà sostre aquesta setmana amb calor sufocant, màximes de 35 a 40 graus als pobles i ciutats de l'interior i del prelitoral, pics de 41-42 graus al Pla de Lleida i també a la Vall de l'Ebre, i finalment la xafogor que serà molt intensa a la costa, amb aquestes temperatures màximes de 32, 34, 35 graus que vindran combinades amb humitats del 60 al 75% i, per tant, la sensació de temperatura serà molt i molt acusada, tot plegat amb nits també tòrrides, tropicals i de mal dormir. Anem a l'avanç de previsió pels pròxims dies, que aquí és on tenim la teca. Fixeu-vos quin avanç de previsió com feia setmanes o mesos que no teníem, amb ruixats i tempestes tots els dies a bona part de Catalunya i també amb aquesta més que esperada baixada de les temperatures. Doncs bé, l'atmosfera ja es comença a posar dolça, dijous serà el dia D, quan s'iniciarà tot aquest removiment meteorològic i quan iniciarem aquesta ratxa plujosa. Per tant, ja un dijous que ens portarà els primers ruixats i tempestes a partir de la tarda, calma tensa al matí, però després al vespre a nit, primer per al Pirineu, Prepirineu interior, ruixats localment forts, també cap a les comarques de Girona, i atenció a la nit perquè reactivaran les precipitacions a la costa. De fet, esperem una nit de dijous a divendres amb un episodi d'aiguats que poden ser importants a la costa de Barcelona, de Girona i del nord de Tarragona. Patacs d'aigua que localment poden deixar quantitats de pluja abundants. Per tant, vigileu les rierades i també les avingudes d'aigua en rambles o carrers.
A la tarda, segona tongada de tempestes d'aquest divendres, però aquest cop seran tempestes explosives que es formaran al Pirineu Oriental i Prepirineu, interior, comarques de Barcelona i finalment al vespre i a la nit també sortiran per les comarques de Tarragona i de la Costa Daurada. Atenció perquè poden ser tempestes molt violentes, el mar Mediterrani està molt calent, és una bomba de rellotgeria i per tant totes aquestes precipitacions poden tenir un plus de torrencialitat amb calamarsa, pedregades, ràfegues fortes de vent i sense descartar fenòmens extrems o de temps violent. Dijous la temperatura comença a baixar una mica, vindrem de molt amunt i encara no es notarà, però divendres ja sí que tindrem aquesta primera patacada de les temperatures que ens deixarà màximes per sota dels 30 graus a bona part de Catalunya, allà on plogui i on descarreguin les tempestes refrescarà de forma fugaç i per tant també tindrem una nit relativament agradable i el cap de setmana, que com hem dit tornarà a ser molt explosiu gairebé a qualsevol lloc de Catalunya excepte o amb menys probabilitat a la Costa Brava i a les comarques de l'interior de Girona. Això no vol dir que es pugui formar algun ruixat independent, però en principi les tempestes més organitzades sobretot seran a les comarques de Lleida, Tarragona i Barcelona, més o menys en aquest ordre d'importància o de jerarquia, i novament amb possibilitat de fenòmens extrems, de pedregades o d'algun esclafit. Per tant, molta precaució a la pagesia, a Ponent i a la Catalunya central. La temperatura que anirà de baixada tant dissabte com diumenge. De fet, diumenge serà un dia força semblant a dissabte, però hem d'afegir que de matinada també podríem tenir un altre episodi d'aiguats, aquest cop seria més cap al sud de Catalunya, Terres de l'Ebre, cap al Cap de Salou, Costa Daurada i fins a la costa central de Barcelona. Podria arribar també potser fins al Maresme, ja en parlarem, que encara queden molts dies. Després a la tarda, nova situació de ruixats i tempestes a l'interior i a la meitat nord de Catalunya o també al prelitoral. I després, ja en parlarem, dilluns sembla que arribaria un altre canvi de temps per a un solc força actiu que pot deixar molts ruixats i tempestes i amb una altra baixada de les temperatures que ens donarà aquesta suavització de l'ambient amb termòmetres de luxe. Anem acabant amb aquests mapes, diferència de temperatura en 24 hores a la península Ibèrica, que ens simbolitza molt bé aquesta atmosfera que ja s'està començant a bellugar una mica, perquè tenim contrastos molt marcats en el territori. Per exemple, patacada important de les temperatures per aquest mateix dimecres a la meitat oest d'Espanya i de Portugal, per tant, a la vessant atlàntica, menys de 10 graus a Portugal i a Galícia, i en canvi, mireu quina diferència amb tota la conca mediterrània, excepte les comarques de Tarragona. Podem veure com a la resta d'aquí, de la regió mediterrània, pugen molt les temperatures, en part per als vents rescalfats. Fixeu-vos, aquí al País Valencià, temperatures de 10 a 12 graus més altes que aquest dimarts. I de fet, en el següent mapa de les temperatures màximes d'aquest dimecres podem veure com efectivament es tractarà d'una situació de vents rescalfats que faran que les temperatures quedin totalment desbocades. Atenció, amb rècords de calor en algunes zones o llocs poc habituals del litoral alacantí i valencià, màximes de 42 a 44 graus totalment insòlit. També en alguna zona de Múrcia. A Catalunya farà també molta calor, amb pics de 40 a 42 graus, però no serà tan exagerat com el llevant peninsular. Per tant, estarem pendents perquè sembla que de mica en mica l'estiu vol començar a encarar la seva recta final i els ruixats i les tempestes seran freqüents a partir d'aquest dijous. Això és tot des del temps del Nacional.cat.